Marc, del restaurant Sinofós. Estem aquí a Girona, a la plaça Catalunya. Des que vam obrir farà 6 mesos, 7 mesos, treballem amb Fornalies, que és una de les empreses que col·labora amb Ecosol. És una empresa de reinserció laboral que ajuda nanos que tenen dificultats per trobar feina, etc. I bé, la manera que tenen de treballar ens resulta supercòmoda, gent superamable, nanos molt macos. I res, esperem que puguem treballar amb ells molts i molts anys.